El nostre experiment és Estalactites Express. Necessitem dos gots d'aigua, una safata, un fil de cotó amb dos clics i sal. Primer, tenim que posar la sal. Tenim que remenar. I després posar el fil de cotó. I ens esperem uns dies a que surti l'escalactita. Aquí. A l'aigua salada va pujant per al fil i va caient en gota i l'aigua s'esvapora i llavors queda l'estalactita. Amb el fil queda la sal i es va formant l'estalactita.